que després us presentaré i algú que es connectarà online. Intentarem parlar una miqueta sobre aquests 17 objectius de desenvolupament sostenible, és a dir, la sostenibilitat com a proposta de valor. Estem parlant de que ara hi ha un mantra, hi ha un element estructural acceptat a nivell universal per les societats del planeta, on la sostenibilitat juga un paper fonamental en els propers anys, dècades, com a model que fixa el desenvolupament econòmic i social. I és del que parlarem ara. Ho hem de veure també com una oportunitat per ser més competitius. Aquest és l'objectiu. Perfecte. Per tal d'introduir el tema, m'agradaria repassar amb vosaltres el que anomeno 3 idees MAC, que ens ajudaran una miqueta, i crec que en aquesta primera taula, i per la que després faran la segona part, a ubicar-nos una mica en quin és el context. Aquestes 3 idees... Sí? Doncs ho agrairé. Endavant. Aquestes 3 primeres idees és el mantra, és el fil conductor que ens estem enfrontant, ja siguem establiments hotelers, ja siguem societat menorquina, ja siguem sector públic, en definitiva, actors turístics. La primera de les idees. No ens oblidem que estem en una activitat que, evidentment, depèn única i exclusivament d'un factor, que és el factor de la mobilitat. Si no hi ha mobilitat, l'equació turística no existeix. I ho hem viscut per primera vegada a la història, en 60 anys que té el sector turístic a nivell mundial, perquè s'ha aturat tot. Les imatges aquelles dels canals de Venècia sense creuers, però tots els peixos a dins, només s'ha pogut produir quan no hi havia avions i no hi havia sistemes de transport, perquè ens vam haver de quedar tots a casa. Va haver de venir un virus per donar-nos compte de la importància de la mobilitat com a factor, perquè en un territori com una illa, que si no venim amb mitjà de transport, doncs és complicat. Però clar, aquesta mobilitat genera una sèrie d'impactes, i aquests impactes es transformen en CO2, i aquest CO2, ens agradi o no, és responsabilitat de tots. Per tant, és una primera dimensió que hem d'entendre. També hotelers. Tenim una activitat que va relacionada amb un conjunt d'emissions. Tenim aquí un gràfic que ens acompanya una miqueta i que ens diu que entre el 8 i el 10% de les emissions globals de CO2 corresponen a l'activitat turística, una activitat hipertransversal. Però és primer eix que m'agradaria que tinguéssim en el cap. Aquests 17 ODS ens plantegen una situació de solució, però perquè hi ha un repte, i és que no podem continuar així, perquè si continuem així és evident que el canvi climàtic avança. Endavant, sisplau. I per tant, aquesta activitat, com que depèn tant de la mobilitat, acaba sent, m'agrada molt decidir-ho així, una activitat econòmica que és la caixa de ressonància de la realitat econòmica i social d'un territori. Si jo ara faig una radiografia de com està el sector turístic de Menorca, sempre constructivament i en positiu, probablement el resultat és aquesta caixa de ressonància de com és la societat, el teixit empresarial i com és, en definitiva, l'economia vinculada al turisme. Ni millor ni pitjor. La gràcia seria que aquesta caixa de ressonància a Barcelona, la meva ciutat, que hem patit moltíssim de l'overestrès o de l'estrès turístic, l'ideal seria que en aquesta caixa de ressonància estigués sonant una sinfonia perfectament harmonitzada de quina és la partitura que volem tocar entre tots, hotelers, comunitat local, productors, turistes, etc. Segona idea, sisplau. La segona és, aquests ODS ens estan marcant, amb un far a llarg termini, clarament aquest rumb que tenim fins al 2030 i més enllà. I per tant, ja ens hem fixat, com molt bé comentava la Marga, uns objectius comuns aprovats per la majoria de països del món. Aquests 17 ODS esdevenen un compromís global per realment aconseguir que treballem alineats cap a un paradigma nou, on el turisme ha de ser també un element que contribueixi a fer territoris més sostenibles. M'agrada posar la diapositiva aquesta perquè jo crec que en aquests moments encara ens trobem en aquesta imatge encara difuminada, mal enfocada. Precisament sessions com la d'avui, on podem xerrar, on podem contrastar idees, ens ajuden a poc anar enfocant. I aquest és el repte que tenim entre tots, que entenguem que la sostenibilitat pot ser un element que ens ajudi a enfocar millor el futur i la competitivitat del turisme, de Menorca, dels hotelers, etc. Avancem, sisplau. Per tant, aquesta sostenibilitat és el far, i em va molt bé
aquest paral·lelisme amb el món nàutic i més a Menorca. Clarament tenim un far que no us ho diu el Pau, us ho diu la majoria dels destins turístics que s'estan agafant a la sostenibilitat com a full de ruta, d'acord? I que ja existia abans de la pandèmia. El que passa és que la pandèmia i la situació de recuperació ens està forçant a accelerar cap a la sostenibilitat. Va ser el 2015, quan es va aprovar a Nacions Unides, que el 2017 precisament seria l'any del turisme sostenible pel desenvolupament turístic mundial, 2017. Ara, després de la pandèmia, ens donem compte que tenim un temps per pensar. I, per tant, el turisme i també els establiments, com a part d'ells, han de seguir aquesta pauta. Següent, sisplau. Per tant, fixeu-vos com ho titulo a dalt. Nuevo rumbo, vientos suaves, tiempo para regenerar. Segurament teniu molta més pràctica vosaltres en el món de la nàutica. Jo no se'm dona malament, caçar una vela, una escota, etc. Però és veritat, després de la Covid, en aquest temps de recuperació, això no serà immediat. I els paràmetres de mercat no us he d'explicar res a vosaltres, perquè sou sector empresarial i per tant analitzeu en clau de màrqueting què us genera el negoci i ho veieu a les comptes d'explotació, però ja presumim que això no serà de la nit i el dia i que trigarem uns quants anys en tornar a unes cotes, potser abans de la pandèmia, o seran diferents. El que tenim clar és que quan els destins turístics, com per exemple Barcelona, venia tothom, era molt fàcil treballar, perquè teníem mercat a mansalva. Ara estem en una situació diferent, per la limitació de mobilitat hi ha menor demanda i per tant potser haurem de competir més per obtenir aquella demanda que precisament té més capacitat de decidir on te vol anar a dormir quan ve a Menorca. I per tant estem pensant en competitivitat. Per tant, quan tenim vents suaus és més difícil navegar a vela, i ho sabeu tots. És molt més difícil portar el veler a un destí quan tenim vents suaus, perquè cal molta més perícia per saber com hem de trimar, quina vela treure, és més difícil. Per tant, com que a més hi ha vents suaus i trigarem més en arribar al nostre destí, tenim temps per regenerar. I aquesta és la reflexió que us vull compartir. Tenim temps, gràcies a una cosa que se'n diu Covid, tot i que ja ha passat uns mesos de recovery, però tenim temps per realment aprendre del passat i empresaris, destins, per favor, obrir un procés de repensar i d'intentar adaptar-nos per a aquest moment de transformació inevitable. No només de digitalització, que és obvi, la digitalització és un procés que ajudarà a fer les coses d'una forma més àgil, però no és un element estructural, és un procés. En canvi, la sostenibilitat és un mantra molt més associat a la visió empresarial que tenim, en com volem fer les coses i quin impacte. D'acord? Si us fixeu en el gràfic, estem al 2021, si estem d'acord amb les dades que treia l'OMT quan va succeir la pandèmia, ells estimaven que entre 2 i 4 anys seria el temps que trigaríem en tornar a dades del 2019. Permeteu-me que sigui una mica prudent, perquè jo no ho sé, no hi ha una bola de vidre que ens ho digui, però és veritat que ens enfrontem ara entrarem ja a l'any 2022 i diuen que de cara al 2023-2024 potser tornarem a tornar. Ja ho veurem. El que dic és que aprofitem aquest moment perquè és un moment vàlid, gairebé us diria que ens han regalat un temps extra per poder agafar un moment de transformació i incorporar la sostenibilitat. Següent. Per tant, com us deia, és un element que ens està facilitant reformular-nos aquest model turístic tant a nivell empresarial com territorial. Tot això ve per escenificar-vos que teniu una oportunitat. Estem en un moment d'oportunitat. Un moment que se'ns obre, on podem reflexionar sobre quins models són més òptims per ser més sostenibles i que per tant tenim una oportunitat per renéixer tant com a destinació turística, però també com a empresa i sobretot aportant molt més valor. Intentant connectar molt més tot allò que fa de Menorca el fet de ser Menorca, experiencialment parlant, i vinculat a l'estada a un dels vostres establiments o d'allotjaments turístics. Següent, sisplau. Per tant, estem en una etapa de reset, reimagine, restart, i si podem, intentem, ara que tenim temps i ara que podem afrontar-ho, intentem tornar a construir, però construint, aprenent,
des de la primera pedra dels errors del passat, intentant que aquesta torre de Pisa que després va tombar, que tornem a tenir-la recta d'alguna forma. Intentem aprendre. Següent. Per tant, aquestes tres idees que ens defineixen un escenari d'oportunitat, jo crec que us han d'ajudar a fer aquest pas. Us han de fer aquest pas que és inevitable. Veiem una mica quins podrien ser els eixos per tal que la sostenibilitat sigui associada al valor competitiu d'una destinació turística o d'una empresa turística. D'acord? Següent. Una mica de teoria sobre la sostenibilitat, que a mi m'agrada molt aterrar les idees i fer-les de llenguatge comú. Quan estem parlant de sostenibilitat aplicable al sector turístic, ni més ni menys estem dient minimitzar els impactes negatius. El turisme no és el culpable de tot el CO2 que es fa al planeta. També és un altre mite que m'agradaria conversar amb vosaltres i algú el pot rebatre. Tenim una motxilla de responsabilitat, però no som els únics responsables. Hi ha altres indústries molt més agressives des del punt de vista del CO2. El que passa és que la mobilitat, els llargs radis, els avions, evidentment que generen CO2. Però en qualsevol cas, assumint que generem sempre uns impactes negatius quan ens movem i ens desplacem a Menorca, el que és sostenible és intentar maximitzar tots els impactes positius que es generen quan venim a Menorca. Per tant, si jo vinc a un dels vostres establiments i quan consumeixo al matí amb aquells euros que tinc per la pernoctació d'aquella habitació hi ha una part que va a pagar-li al productor local o hi ha una part que va contra un projecte social d'ajuda a algú, és a dir, o va una part a pagar uns sous i una empleabilitat dels treballadors que formen part de la societat de Menorca, en definitiva, també sostenibilitat, però de l'àmbit econòmic i de l'àmbit social, que moltes vegades és la que ajuda a compensar la petjada de carboni, és a dir, l'impacte negatiu mediambiental, que és indubtable que seguirà existint. Per tant, quedeu-vos amb aquests 5 àmbits. Quan nosaltres parlem de sostenibilitat, en la gestió empresarial hotelera, en la gestió empresarial en general turística, estem parlant que tota aquesta minimització d'impactes negatius i maximització de positius es poden generar al voltant de 5 grans àmbits en la gestió del dia a dia. En intentar contribuir en primer lloc a la minimització d'emissions per intentar mitigar els efectes del canvi climàtic, o tot allò que puguem fer per adaptar-nos, i per tant potser el que podem fer és 1. Mesurar la petjada de carboni que generem com a empresa. Algú d'aquí ho fa en aquests moments? Molt bé. Tu formes part dels que hem d'inspirar després, no? Vinga, ja t'he tirat la bola. Però té un sentit, no és calcular per calcular, és perquè si hi ha mètodes i no cal fer ciència nova, hi ha calculadores que ens ajuden, però si podem començar a estimar quina és la petjada de carboni que generem en el nostre establiment hoteler, ja tinc una mesura. I aquella mesura jo puc emprendre accions per compensar aquell CO2 que es deriva de la meva activitat. Com per exemple què? Doncs mireu, a Saragossa s'han inventat un projecte que es diu El Bosque de los Zaragozanos. I en què consisteix? Doncs és un projecte de replantació forestal on tots els saragossanos estan plantant arbres per fer una compensació de les emissions de CO2. Són exemples. La Posidònia també es pot ajudar a través de la Posidònia. No cal anar a invertir en projectes, que ara parli del món global, però moltes vegades no cal anar a Amazones o a Bangladesh a fer projectes o a la Índia. Moltes vegades podem generar projectes canvi climàtic d'àmbit local. Probablement el repte és començar a articular projectes que permetin compensar les petjades de carboni en àmbit local, que realment hi ha un dèficit a nivell estatal. Ho deixo aquí com a nota per projectes futurs. En segon lloc, medi ambient. Podem actuar en molts àmbits mediambientalment parlant. Segregació de residus, minimitzar el plàstic, minimitzar l'ús del paper, conscienciar moltíssim el nostre usuari client de l'hotel, que forma part també, si el consciencio, estaré segur reduint la petjada de carboni que està fent ell quan visita la illa. I per tant, hi ha un tema de corresponsabilitat dels establiments, també en intentar contribuir en aquest procés comú d'aquesta sala rodona, que és fer pedagogia
és dialogar, és sensibilitzar sobre aquests 17 CUPs i els beneficis que tenen aquests 17 CUPs que es diuen ODS. Però també en el propi personal, i ara parlo de les comptes d'explotació. Si jo treballo amb accions orientades a reduir els impactes del medi ambient, és a dir, estic intentant sensibilitzar el meu personal, segurament tindré una compte d'explotació amb uns consums de determinats elements que generen impacte que s'aniran reduint a poc a poc. Per tant, hi ha formes fàcils de posar en pràctica. El tercer dels eixos, òbviament, la societat. No m'extendré gaire perquè posteriorment entraran més en aquest àmbit, però és evident que des d'un treball digne a la igualtat de gènere, a donar oportunitats a la societat marginal, a com interactua un hotel amb associacions o comunitats de l'entorn perquè vegin el benefici d'una empresa turística en la societat local, associacions d'Alzheimer, poblacions marginals que puguin utilitzar una sala de reunions una vegada al mes cedida per aquest ús, són exemples. Economia, com interactuen els proveïdors locals en tota la meva generació de valor. Intento incorporar productors de la illa en la mesura del possible i si no mediterranis de proximitat. Part de la meva experiència, que evidentment ja no són habitacions, quatre parets, una porta i un lavabo, sinó que són experiències que han de destil·lar sostenibilitat, ho estic incorporant. I en darrer lloc, com incorporo la cultura local a dintre del meu mapa experiencial i, per tant, si intento preservar-la, si la potencio, gastronòmicament parlant, folklore, tradició, història, patrimoni, etc. Per tant, aquests són els 5 grans eixos que ens poden permetre avançar amb la tangibilització dels ODS. Endavant. Vaig acabant. Molt ràpid. Si nosaltres volem anar cap al que us estic comentant, i això vol dir reforçar una estratègia per ser més competitius, perquè al final, si no ho feu vosaltres, ho faran els de la illa del costat, i si no els de la illa més enllà, i si no s'aniran a l'Atlàntic, a les Açores, que per cert és el primer arxipièlag certificat del món amb sostenibilitat turística per GSTC en Bergcheck, perquè ja estan, porten més anys fent sales rodones de diàleg, per dir-ho d'alguna manera. Vull dir, ja hi ha exemples, no volem inventar la roda, ni molt menys. El Pau avui no inventa res. El Pau ve a compartir amb vosaltres i a intentar portar-vos idees que estan succeint. Perquè tot això és competitivitat. I el que tinc clar és que certament no sé quin és el PIB que representa el turisme a la illa, però l'activitat turística és un generador de riquesa a la illa de Menorca. I per tant, hem d'intentar veure com ho fem sostingut en el temps per ser millors com a destinació turística. 6 idees clau. La primera, per anar cap a aquest rumb que es diu sostenibilitat. I aquí poso una mica barreja destinació i empresa. Hem de planificar en conjunt. Hem d'intentar treballar en àmbits com els d'ara. Perquè si treballem amb una visió compartida, si treballem amb el mateix rumb, els recursos són més eficients i arribem abans a les fites que ens estem marcant. I perquè estem en una activitat que és tan transversal que no és ni meva, ni teva, ni seva, és de tots. Perquè el senyor que arriba amb avió o amb vaixell i aterra a la illa, ell veu un conjunt d'experiències i poc li importa saber qui hi ha darrere de la gestió. I això és molt complex. Hi ha altres activitats econòmiques que són unidireccionals des del punt de vista de la gestió i no són tan complexes com el turisme. Per tant, és important planificar en conjunt. 2, implantem la cultura de sostenibilitat, com he dit, endavant. Construir a l'empresa, a les vostres empreses, a partir de la missió, visió i valors, però a partir de la sostenibilitat. És a dir, creiem-nos com a organitzacions que si aposto per tenir aquesta cohesió cap a la sostenibilitat, el meu establiment hoteler serà capaç d'arribar a uns segments del mercat que potser avui en dia ni plantejaven, però que estan valorant el fet de venir a Menorca, però sota un concepte de consum sostenible. Hi ha mercats de demanda que avui en dia estan demanant, com molt bé indicava al principi, d'acord amb les estadístiques. Moltes vegades els establiments i les empreses treballem molt bé la sostenibilitat, però ens costa incorporar-la a les eines de comunicació. I moltes vegades, i això m'hi estic trobant molt a la província de Barcelona i a la Comunitat Valenciana que treballem molt, que les empreses tenen molt bones pràctiques interessants, però no són capaces de difondre-les i comunicar-les. Per tant, escolteu,
intentem incorporar el màrqueting i la comunicació i transmetre el que estem fent i divulgar-ho, perquè només així la demanda pot acabar escollint-nos com a empresa o destinació. Endavant, sisplau. La cinquena de les idees, tot allò que creem a partir d'ara com a experiència al nostre establiment hoteler, a l'experiència de la nostra destinació, intentem que sigui sobre una proposta de valor 360, a partir de la sostenibilitat. Intentem partir d'elements de singularitat, d'identitat, de connexió amb la comunitat local, dels beneficis del proveïdor local o de la cuina de temporada local, perquè tenim uns productes que són mediterranis. Intentem posar en valor això, perquè si ho fem és molt difícil que algú ho copiï, perquè no hi ha un altre lloc al món que es digui Menorca amb les seves característiques. Tot això és diferent, no? I gràcies. Per tant, aquesta breu introducció que es feia abans de presentar els companys, la missió que té és definir-vos que aquest context és un context que clarament l'interpreto com d'oportunitat, d'oportunitat amb una full de ruta que té aquest far, que és la sostenibilitat, i que depèn molt de la capacitat i l'habilitat que tenim per incorporar això a les nostres empreses i destins. D'acord? Última diapositiva. Normalment tanco amb aquesta reflexió i crec que és molt oportuna novament. Fixeu-vos el que diu la frase, que és el juego de las velas y no la dirección del viento el que determina el camino que recorreremos. Ho enteneu perfectament. O sigui, està claríssim que qui està dins d'aquell vaixell? Tots vosaltres. Tots vosaltres. Hi ha algú que està al timó, hi ha algú que està amb la gènua, hi ha algú que està... Depèn de l'habilitat i d'una gestió compartida, en les empreses també, perquè formeu equips de molts departaments diferents, però en definitiva, si agafem aquesta habilitat, segur que la sostenibilitat, que és el que marca el context actualment, pot fer que sigueu molt competitius. D'acord? Gràcies. Aquesta és la primera part, potser més conceptual i més de reflexió, però aquesta reflexió que busca ser una inspiració, quan un inspira, si tots fem així ara, quan inspirem, oxigenem. I quan oxigenem, la sang puja al cap. I per tant obrim una mica més la ment i és la missió d'aquestes sessions. Ara, en aquesta segona part, el que intentarem és, d'una forma més pràctica, compartir amb la gent que ens acompanya. Són 3 persones, una persona està online i les altres 2 estan aquí amb nosaltres. Els 3 són hotelers i el que intentarem és entendre de forma pràctica què és el que hi ha darrere la seva realitat empresarial, i que ens expliquin el seu dia a dia, que ens expliquin i que ens donin exemples que ens inspirin definitivament de com es porta a la pràctica la sostenibilitat que jo us estava explicant, perquè hi ha gent que ja està en una situació que pot inspirar a d'altre que potser està en el trajecte. També és veritat que en sostenibilitat no hi ha una màxima de tu ets sostenible, tu no ets sostenible. Sostenible és un trajecte. I per tant, un dia comences a caminar i pot ser molt digne els esforços que has fet com a empresa i que potser comparat amb un altre són mínims, però l'important és que comencem tots a alinear cap a aquesta direcció. D'acord? Molt bé. Doncs us presento als companys, d'acord? Per aquesta taula rodona tenim a l'Ània Sánchez Rodrigo Dickens. Ella és d'aquí, alguns ja la deveu conèixer. Ella és la CEO i fundadora de l'Hotel Boutique de Ses Bruixes, entre d'altres, ja us ho explicarà després ella. Benvinguda i gràcies per acompanyar-nos. També està aquí presencialment en Guillem Sintes, que és el director de Qualitat i Medi Ambient d'Artiem Hotels. Moltes gràcies també per acceptar i per generar diàleg. I si funciona, no? Bueno, doncs esperem i quan estiguin connectats des de l'altra banda ens ho dius, sisplau, Clàudia. També tenim, en principi, la Marina Corral, que la Marina Corral és la directora de vendes i màrqueting de l'hotel Neptuno en Spa, que és un hotel ubicat a la localitat de Calella, al Maresme, un destí turístic que és un clúster claríssim al Maresme Nord d'hoteleria amb més de 60 anys de trajectòria. D'acord? Amb aquestes tres realitats empresarials intentarem posar sobre la taula el que jo us explicava en aquesta primera part.
i quasi que us demanaria, Ània, tu la primera, si et sembla, que comencéssim per saber què és les bruixes, que ens expliquis el projecte i com enteneu la sostenibilitat. Tot això que he explicat ara sona xinès o realment és com és? Endavant, gràcies. Gràcies, Pau. Bé, Les Bruixes va néixer fa quasi 8 anys com a petit projecte hoteler i en 8 anys, bé, el meu home i jo som molt intrèpids i hem anat afegint idees i somnis i més projectes, de manera que ens hem convertit en una collection, li deim, també perquè sona molt bé. Perquè el mercat ho compra. I aquesta collection es forma d'això, d'un botic hotel, de restaurant, de spa, de sala, d'espais molt xulos per esdeveniments i d'un altre hotel rural que hem tingut la sort de poder adquirir aquest passat estiu. Quant a la sostenibilitat, com bé dius, la sostenibilitat no és un concepte en si mateix, com bé has dit abans, tu ets sostenible o no ets sostenible. La sostenibilitat, a part d'una paraula molt complicada, és un conjunt de petites accions. I com no podria ser, d'altra manera, a Artiem tenim uns valors i no és perquè els repassem, perquè no és escàs, però sí que és darrer, que és de inclusivitat, que és allà on forma part tot el que té relació amb l'entorn, amb la sostenibilitat, amb l'eficiència energètica, amb l'economia circular i en tots aquests conceptes. Si vols... Me diuen que està tant la presentació. Me la sé de memòria. Ara entraríem purament en el concepte de sostenibilitat. Aquí el que us intentaré explicar són casos reals, exemples, perquè moltes vegades jo primer m'he trobat en situacions allà on la gent explica un projecte i li agradaria fer això, li agradaria fer allò i tal, i moltes vegades quan rasques dius i què hi ha de tot això? Aquí jo us vindré a contar coses que han passat, resultats que hem obtingut i coses que hem arribat a fer. Aquí era un poc el camí de sostenibilitat, no fa falta, ja ho hem repassat, és pocs història com ha evolucionat els darrers 20 anys. La sostenibilitat, com bé s'ha comentat diverses vegades avui de capvespre, és important entendre les 3 àrees. Algú no és sostenible si no tenim en compte la part social, la part econòmica i, lògicament, la part mediambiental. I moltes vegades confonem la part mediambiental amb sostenibilitat. I no oblidem que, evidentment, la part social, i aquí estaria una mica totes les contribucions que fèiem a l'economia menorquina i a les associacions en què col·laboram. No fa falta recitar-les, però des de Càritas, com Creu Roja, com Amics de Riu a Cala Galdana o Down Madrid, un hotel que tenim a Madrid o Astúries. I evidentment aquí inclouríem tota la part social, que la majoria de vegades, com s'ha comentat també, no és un tema de donació econòmica, no hi creiem massa, creiem més en implicar-nos en projectes, en cedir espais, en participar. Després hi hauria tota la part més de medi ambient, diguéssim, que aquí entraríem en temes de residus, entraríem en temes d'eficiència energètica, entraríem en temes d'innovació. Podem passar, si vols. Alguns casos, per exemple, de la part social, tenim el darrer, més recent, o des que ens agrada, més que res perquè estem orgullosos. Això va sorgir en època de pandèmia, que estàvem tots molt tancats a casa, i va sorgir una de les idees. Nosaltres vam estar molt en contacte, teníem videotrucades cada dia, inclús setmanalment, cada dilluns ens trobàvem fins a 150, 170 i alguna vegada 200 persones a formar Artiem, i aquí vam pensar sempre que tota la part de comunicació era molt important, i una de les idees que va sorgir és aquesta de One Room, One Life, i això és un concepte molt senzill, el que passa que pensant que fins a aquell moment no s'havia desenvolupat, i és que tots els hotels d'Artiem tenen una habitació solidària cada dia. I això què vol dir? Vol dir que tu pots reservar aquella habitació i simplement el que generi, els ingressos que generin aquella habitació van directament a Càritas. Quan tu fas la reserva, vols anar a una vista mar, vols anar a una vista piscina, vols anar a una vista, o vull anar a la solidària. I la solidària ja saps que aquells 70, 80, 100, 120, en funció de la tarifa i és més, va directament a Càritas. Això durant el 2021, que ha estat un any més normal, lògicament el 2000 no va ser,
aproximadament estem xerrant que passarem de 100.000 euros de donació, per tant crec que és important. Aquí tenim també col·laboracions en totes les entitats, ens apuntam un poc a tot, però des de temes de limpiesa de litoral, des de Menorquí quilòmetre zero, col·laboracions amb la cooperativa del camp, proveïdors locals, en fi, pots passar si vols. Aquí hi ha uns casos de tota la part de gestió de residus, tenim en els establiments implantada la recollida orgànica, amb alguns d'ells inclús de matèria orgànica, amb alguns d'ells amb resultats i mesures. Escapri, per exemple, que és un exemple de col·laboració entre diferents administracions, Consell Insular, Ajuntament de Mo i el Consorci de Residus. L'any passat va generar, durant el 2021, ha generat uns 3.000 quilos, 2.996 quilos d'orgànic que s'ha destinat a generar abono. I aquest abono, evidentment, hauria de servir per tornar a aprofitar el camp, per generar fruites i verdures o alimentar animals, dels quals nosaltres després podem fer servir a les nostres instal·lacions, i aquí és un dels exemples de l'economia circular. Tenim el projecte Portam, que també fa molt d'anys que fem feina amb ell, és un projecte que pretén, vam emprar aquesta paraula perquè és molt menorquina, ve d'aportar, no? I és un projecte que també pensam que està molt relacionat amb el tema d'economia circular i de reaprofitar totes les possibilitats a nivell de proveïdors locals i poder reinsertar. Temes, projectes de reciclatge o de recollida de tèxtil per donar-li una segona vida, ja vaig acabant, tema, com sabeu, l'any passat va aparèixer la llei balear de residus, aquí vam aprofitar la vinentesa i vam aprofitar per fer dur projectes importants de reducció de plàstics, de reducció de monodosis, de reducció de... Un tema d'enguany que estem molt contents també és un tema d'aigua de quilòmetre zero. A Artiem, amb els 5 establiments, movíem 130-140.000 envasos entre plàstic i vidre, i mai més ben dit, 60 o 70.000 d'ells els passejàvem, que és el que fèiem, no? Passejàvem bòtils des de la península cap aquí. Eren envasos retornables i nosaltres els consumíem, els tornàvem a posar dins caixes, això jo li dic passejar bòtils. Això ho vam eliminar, vam cercar un proveïdor, és aquest que surt a la foto, i va ser de posar una sèrie d'equipos en els establiments. Durant el 2021 hem deixat de generar 62.000 bòtils de plàstic, que no hem comprat, i hem deixat de moure, passejar 70.000 bòtils d'aigua reutilitzable. Tenim projectes d'horts de quilòmetre zero, tenim sistemes de recuperació amb aigua calenta, com que això dona per xerrar una hora de cada un, vull dir que al final... Hi ha un projecte exterior, sí. Interior? Sí, aquí hi ha un projecte molt important, i per nosaltres, que és el projecte 880, és un projecte que va néixer fa 3 anys. Aquest projecte és un tema d'emissions de CO2, perquè al final, com s'ha comentat, tot s'ha de medir. I, de fet, a Artiem sempre hem pensat que allò que no som capaços de medir no ho podem gestionar, perquè podem tenir moltes intencions i podem intentar fer moltes accions, però si al final no anem a un resultat i medim, no podem veure si evolucionem, no evolucionem, si pugem o baixem. El 880 és un projecte que va començar fa 3 anys, estem a l'any 4, i pretén reduir el 80% d'emissions de CO2 dels establiments d'Artiem. Som obligats a medir, per això quan has demanat l'ús de l'empremta i mitigació. Estem a l'any 3 i estem acabant l'any 4 i estem a un 30% de reducció lineal. Hi ha hotels que estan a un 35-40, alguns algo més de 40 i alguns que estan a un 27, però estem aconseguint el 30% d'eliminació, de mitigació de carboni i de CO2, d'empremta. Això ens obliga a dur una sèrie de projectes en marxa, ens obliga a medir, ens obliga a saber on es generen les emissions de CO2 i a posar projectes perquè puguin venir. Una de les coses ha estat la implantació de fotovoltaica. Tenim 30, 40 i 80 quilowatts instal·lats a diferents hotels de fotovoltaica que ens ha permès reduir, evidentment, el consum d'electricitat, que per cert, els darrers 3 mesos pràcticament s'han amortitzat totes soles, però no hi comptàvem, no? Més de 130.000 quilowatts generarem al guany. Carregadors elèctrics, reaprofitament de cicles d'aigua, podem passar. I ara ja pràcticament anem a la darrere, eficiència, gestió... Això un poc com he anat comentant, després de 20 anys, no hi ha cap any que no hi hagi un pla estratègic on no es plantegin objectius, no hi ha cap director d'establiment, ni hi ha cap responsable del departament que no tingui objectius mediambientals,
I, evidentment, amb alguns d'ells, quan és possible, inclús hi plantegem tema d'objectius econòmics, perquè al final, d'alguna manera, a vegades aquestes coses s'han d'incentivar. I un poc per acabar, la darrera, aquesta no, la darrera, una més. La darrera ja està, una més, aquesta. Això és un poc un resum que és d'una presentació de fa uns anys, però uns anys després crec que segueix sent plenament vàlid, no? I com que crec que és prou important, m'agrada més llegir-lo, no? I s'ha anat comentant diverses d'aquestes idees, però crec que són importants. I la sostenibilitat és una tendència imparable, o sigui, no l'aturarem. I no ho hem de veure com una motxilla ni com una càrrega, sinó que hem de veure, com s'ha dit, és una oportunitat i l'hem d'aprofitar. Ser sostenible, un poc com heu vist a la presentació, ens obliga a innovar, ens obliga a emprar el coco i a borinar i a pensar. I, evidentment, quan t'innoves, tornes més competitiu. Per tant, això en cap moment és dolent. Si interioritzem la sostenibilitat realment com un valor, això ens ajuda, evidentment, a potenciar, i més que mai a Menorca, l'avantatge competitiva que tenim i el entorn. Menorca, com ha comentat Dània, si no la cuidem nosaltres, no vindrà ningú de fora a cuidar-ho molt bé. Per tant, nosaltres hem de ser els primers qui m'ho han de fer nostre, l'hem de cuidar i, a més, és el que vivim. I al final, liderant sostenibilitat, no he pogut entrar en molt de detall de nombres perquè podríem estar hores, però us puc garantitzar que és sostenible, us puc garantitzar que és rentable, us puc garantitzar que, evidentment, fer una bona eficiència de subministres i fer una bona eficiència, una bona gestió de residus i de projectes com aquest, com us he comentat, d'aigües i tal, això és rentable, per tant no té cap sentit no ser sostenible. A més, creiem que ens dona un reconeixement social. Mai crec que si algú diu que està en temes de sostenibilitat o està desenvolupant projectes de sostenibilitat, jo crec que això no ho pot veure malament ningú, això sempre estarà ben vist. I per altra banda, creiem que fortaleix molt el que dèiem a l'orgull de pertinença. Quan en un moment donat tu fas feina a una empresa allà on s'aposta per aquests projectes i s'inverteix en aquest sentit, tot i ser conscients de que hem començat en el camí, això no acaba mai, l'únic que sí l'hem encetat, pensant, això evidentment genera orgull de pertinença i això de cara als equipos, de cara a la formació i de cara a tota la gent que forma Martiem creiem que és molt important. I nosaltres, a part que ens ho creiem, ho vivim, per tant no ens importa gens Contarova que n'estem molt contents. Us explico el cas de l'Hotel Neptuno, que jo crec que és un tercer element que incorpora una altra realitat, i que jo l'havia escollit perquè fa 2 anys que estic treballant amb aquest establiment hoteler i és un establiment hoteler ubicat a Calella, com us deia, que és el bressol del turisme a Catalunya. A Catalunya, als anys 50 llargs, va començar a créixer el que es denomina la Calella dels alemanys i aquest hotel, l'Hotel Neptuno, és un hotel amb 60 anys d'història, amb 3 generacions, on al principi anava l'avi de la Marina amb els seus 600 en temporada d'hivern i es patejava literalment tot centre Europa per anar a tancar contractes amb turoperadors. Una hostaleria d'aquella època, molt arrelada al tracte familiar, directe, tota la família vinculada, com deu passar amb moltes històries d'hotelers d'aquí, i que després de 60 anys la generació de la Marina es planta en un projecte de transformació integral de l'establiment. Fins ara era un hotel de 3 estrelles i des de fa 2 anys estan reconvertint l'hotel en un hotel de 4 estrelles superior, però el que és més important és que la seva proposta de valor, els pilars que han de construir aquest hotel que s'obrirà al maig del 2022, precisament són Mediterrani, tradició familiar, sostenibilitat i innovació. Per tant, és un exemple de com a través de la sostenibilitat es replanteja el model de negoci precisament per ser durable, per ser sostenible 20-30 anys més. I per tant, han desenvolupat moltes de les solucions arquitectòniques energètiques, però ara estan començant a treballar en tots els components d'experiència client. Per tant, components d'interactuar amb els proveïdors locals com a part de l'experiència, en com incorporen l'experiència en les habitacions per tal de sensibilitzar el client i reduir el seu consum, en com interactuen amb associacions locals també per tenir projectes similars d'impacte social. En definitiva, un projecte que està intentant competir en un mercat que és molt madur i que està en declivi, que és el mercat de l'Alt Maresme,
tradicionalment relacionat amb turoperació internacional i 3 mesos a l'estiu molt forts i després tancats, intentant anar a treballar durant tot l'any. Perquè si ells aposten per un establiment amb una proposta de valor que pugui atacar diferents segments de mercat, precisament el que estaran fent és intentar obrir excuses per atacar noves demandes que puguin venir al maig, a l'abril, al març, al febrer, que en definitiva estan a 10 minuts de Mataró, a 40 minuts de Barcelona, a 20 minuts de Girona, amb un entorn on poden desenvolupar moltes altres tipologies de turisme. M'hauria agradat que la Marina us expliqués en detall el seu projecte, però us l'he explicat jo una miqueta a vosaltres per sobre, i continuant amb preguntes que us vull dirigir, m'agradaria una miqueta que parléssim del consumidor. M'agradaria que en aquest discurs inspirador ens expliquéssiu, sota el vostre criteri, quan un client ve a Ses Bruixes, què nota de la sostenibilitat? Com treballes tu perquè realment aquella experiència que ve algú a casa teu realment es trasladi l'experiència? Que moltes vegades parlem de sostenibilitat però no acabem de veure com es tangibilitza la sostenibilitat en experiència, que en definitiva és el discurs que quan tu vas a una fira o vas a vendre amb una acció comercial estàs intentant explicar. Com experiencia la sostenibilitat un client que visita el vostre hotel, Ània? Jo crec que la sostenibilitat avui en dia és un factor decisiu per un client a l'hora d'escollir un establiment o un altre. Ja no és només un valor afegit, sinó que és un argument de decisió per venir a l'hotel. Nosaltres tenim la sort, jo sempre dic que el fet de ser petits en realitat és un avantatge perquè tenim la sort de poder tractar amb el client de tu a tu. Tot el meu personal té una conversa personal amb cada un dels nostres clients i d'aquesta manera és molt fàcil comunicar tot el que fem, a part del que veuen, però no me posaré a fer una llista de tot el que fem, tot això que ha explicat ell, nosaltres també ho feim, però ells tenen molt més mèrit perquè són molt grossos. Tots tenim molt de mèrit. Sí, però al final nosaltres en ser més petits tenim un control superexhaustiu de tots els processos, des del principi fins al final. És el que comentàvem ahir, jo puc anar i veure què fan les atletes a pisos, o puc anar a veure què fan els cambrers o què fan a cuina, jo puc personalment anar a veure que tot es fa com volem fer-ho i a més els hi puc fer xerrades amb els personals, els hi puc explicar per què és tan important i tal, i això per jo és un avantatge perquè puc transmetre la meva pròpia passió. Jo al final, com has dit antes amb el meu nom ja s'ha sentit, som mig alemana. Ma mare fa 50 anys que recicla i a casa nostra, jo en tinc 48, doncs fa 48 anys que practicam la sostenibilitat i el reciclatge i tot això, perquè si no, bueno, és mi madre. Vull dir que això és una cosa que jo duc en essència, no és algo que apliqui ara o ara se m'encesa de sona que s'ha de ser sostenible, és que jo ho duc dins l'ADN. I per tant, per jo ha estat molt fàcil de poder transmetre aquesta passió i aquesta filosofia en el meu personal i aquests fan el propi amb tothom que mos visita. I, bueno, és xulo, és un camí apassionant, la veritat, i és un camí ple d'oportunitats i, bueno, la veritat que, ja t'ho dic, sí, te puc dir, no mai hem emprat res de plàstic a l'hotel, també nosaltres només tenim 8 anys, nosaltres ja vam néixer sostenibles, no hem hagut de fer cap canvi ni cap transició de res, des del primer dia ja érem així, no empram sacs de roba, les verdures i les peles de les fruites van cap a les gallines es regi de ma mare, així de clar. Però tot intentant això, gestionar-ho de forma que tinguem almenys l'impacte més petit. De fet, tenim una furgo 100% elèctrica, que estic super orgullosa de la nostra furgo, i tenim posat un petit d'això que diu la actitud más sostenible es la que menor huella deja, ¿no?
i bueno, és un poc la filosofia és aquesta. I crec que el client de l'hotel, quan ve a l'hotel, bé, ja ho veu abans, i ara bé, més que ho veurà, perquè estem fent una web nova, perquè és el de la web, no sé els vosaltres com ho duis, però jo ho duc fatal. I ara estem fent una web nova perquè justament una de les coses que sí que m'ha passat, la Irene ho sap també, que quan ens han vingut a visitar gent experta en sostenibilitat i tal, i els hi contam tot el que fem, m'arrenyen perquè me diuen això no es veu a la web, això no es veu a la web, no? I dic, rotens, comunicació aquí, suspendida. Però la veritat que bueno, és un repte més, és una oportunitat més, perquè a més és el que dic, com que ho feim tot i a més ho feim amb molt d'orgull i molta il·lusió, al final és només aprendre a explicar-ho. I bueno, sí que tenim cartellets i tenim cosetes. Per tant, la teva clientela aprecia, valora i reconeix l'esforç que feu i precisament ve per això, perquè tenim una proposta de valor basada precisament en la sostenibilitat. I sobretot se n'adonen i ho reafirmen quan venen. Una vegada venen i hi són, entren a l'habitació, el que veuen, es berenar, el que els hi donam, com els hi donam, els explicam, perquè el meu, ja t'he dit, l'equip està molt engrescat amb tot i els expliquen, els iogurts que compartim provador, sí, Lluriac, això, la marmelada la fem nosaltres, i això no fer bon i tal, i clar, al client li agrada això, i tenim això, nosaltres tenim la sort de tenir aquesta relació molt de tu a tu, i per això dic que això és un avantatge, no? I jo admiro els hotels, els grans hotels que aconsegueixen també dur a terme aquesta comunicació i que arribi el missatge, perquè per jo me resultaria molt més complicat, no? La clau de la sostenibilitat, no? En un territori com és Menorca, una illa, no? Que si evidentment tots els recursos no reinverteixen en el territori, del qual el sector també hi viu, no té cap sentit. Sí que hi ha que dir que a pesar de que fèiem ofertes gastronòmiques i rodes de menú, que intentam que es basin al màxim en productes locals, que intentam a veure tots els proveïdors locals que consideram a través d'associacions i a través de productors, que evidentment fem l'esforç tots, tant el productor com nosaltres, de col·laborar, mentre vegem tots els xerdes del sector, mentre vegem els proveïdors locals com un proveïdor més, no avançarem. O sigui, el fàcil és fer el pedido, ve un barco, el problema és evidentment quan no és barco, però això és el fàcil, moltes vegades és el més econòmic, però evidentment no és el millor. I aquí és quan el xip s'ha de canviar i evidentment si aquell proveïdor local el veiem, com he dit, igual que els altres proveïdors, és quan li podrem rebutjar una mercancia, no l'hem de rebutjar, és quan hem de cercar una alternativa, és quan hem de mirar de fer feina conjuntament amb ells perquè ells també puguin créixer, sempre que vulguin créixer, evidentment, no hi ha que forçar, i després arribarem a tenir uns percentatges que no ens hem d'enganar, a Menorca són els que som. Nosaltres, com he dit abans, som un poc avorrits, ja ho sé, però ens agrada medir-ho tot i aquest any també hem pogut mesurar i nosaltres estem en un entorn d'entre un 17, 18, 20% de referències locals, que no són quilos. Evidentment tenim carns, tenim peixos, tenim verdures, tenim productes làctics, tenim formatges, tenim embotits, està molt bé, però és un 18%. I evidentment en altres territoris tal vegada es pot arribar als percentatges. Aquí entenem que hem de fer feina amb els productors locals, hem de fer feina amb les associacions i no ens queda altra que entendrem-nos, perquè a més tenim interessos tots. Menorca és un lloc molt petit i per molt que tots volguéssim emprar producte local, quilòmetre zero, proveïdors locals i tal, no hi ha prou proveïdors i prou producte per tots els hotels. Jo per això sempre solec dir que, per exemple, quan fèiem la proposta als restaurants, al berenar, el que sigui, empram producte local sempre que és possible, perquè de vegades no és de possible, de vegades crides a la Madonna de Can Lluriac i li demanes iogurt i te diu,
Doncs no entenc. Se l'han duit de soldats. No, això no m'ho he dit mai, Mesquina. Però, clar, Mesquina, ella té les vaques que té, també aquesta és una altra problemàtica, Mesquins els pagesos, el preu de la llet, bla, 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 no entrarem en això, però tenen les vaques que tenen, tenen la producció que tenen i com a idea romàntica, evidentment, jo tindria, i crec que tothom tindríem només producte local, però és que no n'hi ha prou per tothom. Llavors, bueno, és una situació que es dona i el que sí que fèiem és l'esforç de tenir producte local, no només per el propi orgull de poder oferir producte local, sinó perquè si no recolzam els productors locals tampoc tindran futur. Però bueno, s'ha de trobar aquest equilibri entre el que poden produir, el que poden afrontar i el que nosaltres podem consumir. I bueno, ho hem de repartir un poc entre tots. Jo gaire que ho deixaríem aquí i obrim, si us sembla, Marga, ronda, si algú vol fer algun comentari, alguna pregunta, alguna inquietud. Moltes vegades els hotelers han fet una queixa, però sí han expressat una realitat que era difícil que el productor local oferís la necessitat que té concreta que té l'hoteler, perquè per raons de volum a vegades, per raons de qualitat, per raons de que els seus productes són molt estacionals i potser a l'hoteler li fan falta altres coses. Això està millorant, és a dir, tu has dit, ens han d'ajudar els uns amb els altres. Això com està avançant perquè se pugui arribar a algú que, a més de sostenible, sigui possible, perquè em sembla que en aquests moments moltes vegades el propi productor local voldria tenir contacte amb vosaltres, però després potser no us pot oferir el que vosaltres necessiteu. Això us passa moltes vegades? Cada un assumir una mica la seva responsabilitat i és quan tu realment has de dissenyar una oferta gastronòmica que no es basi exclusivament en productes locals, sinó que també neguem a productes de temporada. I evidentment aquests criteris, que són bàsics i essencials, es has d'acompanyar amb criteris de saludables, amb criteris econòmics, evidentment, la part de la sostenibilitat. Aquí és on tenim la possibilitat, a més per les dimensions del territori, de poder establir relacions molt properes i realment que nosaltres siguem capaços de dissenyar les ofertes en funció dels productes que tenim, molts, per cert, d'ells nous i que no oferim en aquests moments, i a la vegada nosaltres també som capaços, perquè ho tenim registrat, de quines són les nostres necessitats. Nosaltres en aquest moment li podem dir setmana a setmana com a cada quilos de tomàtics, de peures, de verdures o de carn de necessitaré setmana a setmana, evidentment amb una ocupació estable i amb uns... Per tant, aquí podem fer feina molt conjuntament. La sensació que hi ha hagut, sobretot després del Covid, com sabeu, el món ha canviat, algunes coses per pitjor, lògicament, però fa falta recordar-les, però altres, com a jo m'agrada dir, per millor, perquè crec que han fet una passa català que hem estat 5 o 10 anys a fer i l'han fet en 2. I aquí sí que d'alguna manera hem pogut reunir-nos, xerrar, compartir necessitats, compartir experiències i crec que per aquí podem avançar. La nostra experiència és que podem avançar. Jo per acabar el meu tema. El preu influeix? Bueno, nosaltres som conscients que perquè realment sigui sostenible no ens podem comparar amb altres preus d'altres productes, entre altres coses perquè estem xerrant de productes diferents.